Quina és la capital de França? Quina és la capital de Bulgària? Quina és la capital d'Ucraïna? Quina és la capital d'Albània? Quina és la capital de Dinamarca? Quina és la capital de Finlàndia? Quina és la capital d'Espanya? Quina és la capital de Kosovo? Quina és la capital de Ciutat del Vaticà? Quina és la capital de Mònaco? Quina és la capital de Suècia? Quina és la capital de Turquia? Quina és la capital de Suïssa? Quina és la capital de Letònia? Quina és la capital del Regne Unit? Quina és la capital d'Islàndia? Quina és la capital d'Hongria? Quina és la capital de Països Baixos? Quina és la capital d'Andorra? Quina és la capital de Bèlgica?